Queden inaugurats els 135 Jocs Florals de la ciutat i Regne de València. Té la paraula l'honorable senyor president de l'Horatmenat, don Enric Esteve i Mollà. Regina dels 135 Jocs Florals de la ciutat i Regne de València, il·lustríssima senyora doña Maria Chaqués Borinyer, distinguides dames de la seva cort d'amor, Ana Teresa Murgui González, Patricia Sanz Ciurana, Eva María San Juan Fauel, Alba Oliete Bosque, Ángela Gil Ramos y Cintia Cuartero Núñez. Excelentísima senyora doña Ana Pastor Julián, mantenedora dels 135 Jocs Florals de la ciutat i Regne de València. Regina dels 134 Jocs Florals, il·lustríssima senyora doña Mónica Duart García. Excelentíssim senyor don Fernando de Rosa Torner, senador del Grup Parlamentari Popular. Excelentíssim senyor don Alberto Fabra Prat, senador del Grup Parlamentari Popular. Excelentíssim senyor don Luis Santamaría Ruiz, diputat en les Corts Generals per al Grup Popular. Excelentíssim senyor don Óscar Gamazo Micó, diputat en les Corts Generals per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Isabel Bonis Trigueros, síndic i diputada en Corts Valencianes i presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Il·lustríssim senyor don Jorge Belver Casaña, vicepresident segon de les Corts Valencianes per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Juan Carlos Caballero Montañés, diputat en Corts Valencianes i president de les Joventuts del Partit Popular. Il·lustríssima senyora doña María José Català Verdet, diputada en Corts Valencianes i regidora portaveu de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Patricia García Guasp, diputada en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssima senyora doña Mari Carmen Peris Navarro, diputada en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Vicente Fernández García, diputat en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Jesús Salmerón Berga, diputat en Corts Valencianes per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Santiago Ballester Casauena, regidor de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Juan Giner Corell, regidor de l'Ajuntament de València i diputat provincial de València per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Julia Climent Monzó, regidora de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Carlos Luis Mundina Gómez, regidor de l'Ajuntament de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Fernando Giner Grima, regidor portaveu de l'Ajuntament de València per al Grup Ciutadans. Il·lustríssima senyora doña Rocío Gil Uncio, regidora de l'Ajuntament de València i diputat provincial de València per al Grup Ciutadans. Il·lustríssim senyor don Ángel Javier Montero Fernández, diputat provincial de València per al Grup Popular. Vull parar així un moment perquè vull agrair al diputat Javier Montero, vull agrair-te, Javier, públicament, aquest gran treball que feres en la legislatura 2011-2015 en traure, després de molts esforços, avant la llei de reconeixement, protecció i promoció de les senyes d'identitat del poble valencià. La veritat és que va servir de poc perquè s'ho carregarà en seguida, però ahir vull reconèixer aquest gran esforç que tu feres i que treballarem colze a colze per fer la realitat.
Il·lustríssim senyor don Vicente José Mompó Aledo, alcalde de Gavarda i diputat provincial de València per al Grup Popular. Il·lustríssim senyor don Carlos Gil Santiago, alcalde de Benavites i diputat provincial de València per al Grup Popular. Il·lustríssima senyora doña Paz Carceller Llaneza, alcaldessa de Puçol. Il·lustríssim senyor don Alberto Bayarri Remolí, alcalde d'Emperador. Il·lustríssim senyor don Héctor Troyano, alcalde de Villamarchant. Il·lustríssima senyora doña Petra María Pérez Alonso Gueta, vicepresidenta del Consell Valencià de Cultura. Il·lustríssims senyors doña Trinidad Montañana i don Miguel Ángel Macías, regidors de l'Ajuntament de Meliana, el meu poble. Il·lustríssim senyor don Manuel Pérez Salaver, teniente alcalde i portaveu de l'Ajuntament de Bétera. Il·lustríssim senyor don Elio Cabanes, regidor de la Font de la Figuera i membre del Comitè Nacional del Partit Popular. Il·lustríssim senyor don Gonzalo Rueda, cònsul d'Equador en València. Il·lustríssima senyora doña Francisca Iborra, cònsul de Mónaco en València. Fallera Major de València, senyoreta Consuelo Llovell Frasquet. Excelentíssim senyor decà de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, don José Luis Manglano de Mas. Honorable clabriesa de les festes vicentines, doña Maribí Borrell Alós. Il·lustríssima senyora doña Alicia Torres Palanca, presidenta de Unió Autonòmica del Sindicat Independent CESIF de la Comunitat Valenciana. Senyor president de la Federació de Folclor de la Comunitat Valenciana, don José Ramón Peinado Montero. Senyor president de la Federació Valenciana de Moros i Cristians, don Vicente Roig Marzal. Senyor president de la Federació de Falles d'Especial, don Rafael Mengó Sánchez. Senyor president de l'Associació Cardona i Vives de Castelló, don Gonzalo Romero Casaña. Senyor president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, don Ricard Folgado Bisbal. Senyor president de l'Associació Arxival, don José Luis Lliso Ruiz. Senyor president de l'Acadèmia Internacional de Ciències, Tecnologia, Educació i Humanitats, don José Hoyo Monaco. Senyora presidenta de l'Ateneu Mercantil de València, doña Carmen de Rosa Torner. Senyor president de Seguidors de la Mare de Déu dels Desemparats, don José Luis Aliats. Senyor president de les Festes de Sant Bull, don Antonio Bellido La Piedra. Senyor president del Patronat de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, don José Enrique Sánchez Montalar. Senyor president de Amics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, don Antonio Mollà Aranda. Senyor president de l'Associació Vicent Blasco Ibáñez, don Fernando Millán Sánchez. Senyor president i director de la Banda Sinfònica de la Societat Artística Musical La Unió de Quart de Poblet, don Jaime José Rovira Juan i don Francisco Mengual Sanfélix. Presidents i representants dels altars vicentins, de la Pila Bautismal, del Mercat, de la Canyà, dels xiquets del carrer de Sant Vicent, del Mercat de Colón, de la Platja i de la Mar. Senyora presidenta de l'Associació d'Ames de Sant Vicent Ferrer, doña Conxita Chofré Ferri. Senyor president de l'Associació Cultural L'Horta, don Manuel García Pardo Suárez. Representant del Col·legi de l'Art Major de la Seda, don José Eduardo Puertes Pérez. Representant de la Societat Valenciana d'Agricultura i de Ports, don Julio Aguado. Senyora presidenta del Grup de Dones Valencianes, doña Teresa Moya Ferrer. Membres de la Junta de Govern de l'Horra Penat, amics i amigues, molt bona nit. Bona nit i benvinguts a la gran nit de les lletres valencianes. Un any més, l'Horra Penat convoca a la societat valenciana a participar en la gran festa de la cultura valenciana. L'Horra Penat se fundà en l'any 1878 des d'un espírit d'unió i germanor d'aquells fills del moviment de la Renaixença valenciana.
Aquest espírit d'unió és un exemple d'actitud i de comportament que deu de ser una inspiració per a tots els valencians. Els nostres fundadors eren representants de diferents classes socials, de diferents tendències polítiques, de distintes formes de pensar, però tots d'acord en un anhel comú, en una necessitat que estava per damunt d'altres diferències, la necessitat de treballar per i per a València. Un exemple en el que haurien de mirar-se els nostres representants polítics actuals a l'hora de treballar tots units per el bé d'esta terra que nos acull i nos acarona. Sobretot a l'hora d'aconseguir una financiació justa d'acord amb la nostra població i la nostra aportació a la riquesa nacional, o a l'hora de treballar per aconseguir les infraestructures que precisa l'economia valenciana. Sols un any després de la fundació de l'Orrapenat s'instauraren en València els Jocs Florals. Aquells primers Jocs Florals se celebraren en el teatre principal dins del marc de la Fira de Juliol. Maria Llorente fou la primera regina dels Jocs Florals i avui, 140 anys després, i en este mateix Coliseu, com deu de ser i com sempre s'ha fet, serà proclamada Maria Jaqués Boninger com a regina de la 135 edició. En este certamen, que en el seu discórrer ha passat per monarquies, per repúbliques, per dictadures, han participat els més grans poetes de la llengua valenciana. També grans dones de la societat han ostentat la dignitat de regina. I grans persones de la vida cultural o política de València i d'Espanya de cada moment històric han ocupat la trona del mantenedor. Esta nit tenim com a mantenedora a una gran dona de la política espanyola, a una gran dama, a Ana Pastor Julián. Ana Pastor Julián ocuparà en tots els honors esta tribuna de mantenedor dels Jocs Florals. Este certamen és un tesor, amics i amigues, del patrimoni cultural dels valencians i com a tal ha de ser protegit i conservat. I a soles, des de la ignorància més absoluta, o el que és pitjor, des de la mala fe i des del sectarisme més absolut, se poden entendre els grans obstacles de determinats polítics per a intentar boicotejar la seva celebració. Per això, jo vull agrair al president de la Diputació de València, Antoni Gaspar, la seva decisió de que este certamen torni a celebrar-se en el teatre principal. Eixe gest és digne del que governa per i per a tots i que està sempre al servici del poble. Molts polítics i moltes persones haurien d'intentar dependre d'este president de la Diputació de València. Persona sociable i oberta, que no tanca les portes a ningú com fan uns altres. Demòcrata incansable, fidel als seus principis, defensor de lo que creu just i acèrrim als seus propis valors. Tot això fa que siga un model digne de seguir i també d'admirar. I des d'ací, gràcies, president, per ser com eres. Enguany, una altra barrera nos han ficat. Nos han negat la banda municipal de València, que sempre ha posat música a esta cerimònia. Una banda també centenària com l'Orrapenat i que té la medalla d'or de la nostra institució que els entregarem en este mateix acte el motiu del seu centenari. Jo vull personalment i en nom de tota la Junta de Govern de l'Orrapenat vull donar les gràcies a la banda sinfònica de la Societat Artística Musical La Unió de Quart de Poblet per l'esforç que ha fet a l'estar ací esta nit posant-se a la nostra disposició. I vull que vostès els premien en un aplaudiment.
Ens acompanyen esta nit moltes personalitats, representants de moltes associacions i entitats i polítics de distints partits que pot ser ara estiguen en la posició, però que jo crec que en un futur pròxim arribaran a governar. I jo voldria demanar-lo a tots ells el compromís de que este certamen dels Jocs Florals fora declarat com a bé d'interès cultural, perquè és un patrimoni viu, de tradició centenària, testimoni de la Renaixença i que se desenrotlla en un marc determinat, que és este teatre principal i que atesora uns valors culturals que deuen de ser protegits com a patrimoni immaterial. Els Jocs Florals tenen totes les qualitats per a rebre la màxima protecció que preveu la llei del patrimoni cultural valencià. I, a més, necessiten d'aquesta protecció front a determinats polítics en governs com els d'ara, radicals i sectaris. Sent consellera de Cultura Maria José Català, se va declarar merescudament els Miracles de Sant Vicent com a bé d'interès cultural, reconeguent així la grandea del nostre valencià més universal. Espere i desitge que quan se produïsca un canvi de govern per als valencians siguen reconeguts també els Jocs Florals de la ciutat i regne de València en la màxima protecció. L'objectiu de la creació de l'Orrapenat fon i és defendre les senyes d'identitat del poble valencià, és a dir, la seva llengua, la seva història, la seva cultura, les seues festes, costums i tradicions. Quan vaig ser elegit president de l'Orrapenat, me vaig propondre complir en 3 objectius que me pareixien indispensables. El primer, aconseguir una seu digna d'esta institució en la que se poguera complir en dignitat els seus treballs. I això se feu realitat en la casa en propietat que avui ocupem en el centre històric de València i que acull tot el ric patrimoni de la nostra entitat. Un somni que pareixia impossible, però que es feu realitat després de molta dedicació, treballs i esforços, i que superava la falta d'estabilitat de la societat des de la seva creació, que havia anat rodant per districtes seus. L'altre objectiu era obrir més a distints sectors de la societat valenciana esta institució que naixia per amor a València. Una participació que s'ha estès àmpliament en la repercussió de les convocatòries i activitats que l'Orrapenat desenrotlla a lo llarg de l'any i de la que estos Jocs Florals són un clar i bon exemple. L'altre objectiu era ser fidel al llegat rebut, un llegat que marcava el camí a seguir, la defensa de la llengua valenciana sense concessions a unes altres llengües, ni dependència d'elles, la defensa i difusió del coneixement de la història de València i dels grans personatges que la forjaren, una de les més importants de totes les comunitats històriques que conformen Espanya. En resum, la defensa de les senyes d'identitat del poble valencià. Després d'estos anys de la meva presidència, crec haver complit els objectius que em vaig propondre. I això ha sigut gràcies a totes les persones que han estat al meu costat en les distintes juntes de govern. A tots ells agraïsc el seu recolzament i la seva fidelitat. Molts estan ací esta nit i altres ho estigueren ja abans. Vull recordar en agraïment, en carinyo, apreci, estima i admiració a la benvolguda Rosa Bartual, al pare jesuïta Jaume Costa, a Juan Lladró, al poeta Pere del Monte, a Maria Teresa Oller, a Vicent Simó Santonja, al pare Josep Climent i al pare Alminyana, tots ells grans homes i dones que donaren a València el millor d'ells. L'aportació de l'Orrapenat ha sigut i és fonamental per a la recuperació del sentir identitari i cultural dels valencians en tants aspectes de la vida i de la societat. I aquesta ferma defensa de les senyes d'identitat dels valencians és el que el pancatalanisme no perdona. Han intentat comprar-nos
Nos han oferit moltes coses, però nos hem mantingut fermes en la defensa de lo nostre. Lo Ratpenat és una roca, lo Ratpenat és un mur que no poden derribar. Lo Ratpenat és el casal de la valencianitat. Des del més pur sectarisme i sense la més mínima vergonya nos lleven tota subvenció, mentre reguen en milions a entitats procatalanistes que volen trencar Espanya i formar part d'uns fantasmagòrics i supremacistes països catalans, per lo que no dubten en calfar el cap als nostres jóvens, adoctrinant-los des del sistema educatiu on van sembrant per al futur la seva falsa ideologia. I això se té que corregir, perquè en això nos va el nostre futur com a poble. Durant molts anys, governs de majories absolutes en la Comunitat Valenciana han permès, mirant cap a altre costat, que el pancatalanisme anara fent la seva marxa, no corregint la injustícia que perpetrà un conseller socialista, llevant la validesa oficial als títols de la llengua valenciana de lo Ratpenat. Per això, quan el procés de catalanització s'agudissa, quan en el mateix participen institucions i autoritats dispostes a fer desaparèixer la nostra llengua, la nostra història i la nostra cultura, per tal de fer-nos esclaus d'uns altres pobles, quan se dediquen milions d'euros a comprar voluntats i a subvencionar a entitats col·laboracionistes. Per això la veu dels qui formem part de lo Ratpenat s'alça una vegada més clara i serena, ferma i segura, per demanar als valencians la unió de tots en la defensa del nostre patrimoni. I vull acabar en dos raonaments de dos destacats valencianistes. Treballar, persistir, esperar. Era la màxima d'un gran president de lo Ratpenat, Nicolau Primitiu. I també en altra del pare jesuïta Jaume Costa. Nos dia que algun dia, treballant junts i escampant la veritat, tot l'entramat de mentides, falsetats i mitges veritats que han muntat el pancatalanisme en el seu deliri cauria com un castell de cartes. Però que per això els valencianistes havien d'estar units, sumant esforços, perquè tots tenim coses bones que oferir i aportar. Amics i amigues, treballem tots junts per al Regne de València, perquè mereix la pena verdaderament esta lluita, perquè el que no lluita per lo que vol no mereix el que desitja. Moltes gràcies.
En ús de les facultats que tinc conferides com a president dels Jocs Florals de la Ciutat i Regne de València, vinc a designar i proclame dames de l'acord d'amor a les senyores Ana Teresa Murgui González, Patricia Sanz Ciurana, Eva María San Juan Faubel, Alba Oliete Bosque, Ángela Gil Ramos, Cintia Cuartero Núñez i com a regina d'esta 135 edició a la senyora Maria Chaqués Boringer. El secretari de l'Honorable Consistori de Mantenedors té la paraula. Procedim a continuació a la lectura de l'acta notarial en el veredicte del jurat qualificador. En la ciutat de València, a 10 de desembre de 2019. Jo, Francesc Sapena Tabó, notari de l'il·lustre Col·legi de València, de residència en esta ciutat, done fe de que he sigut requerit pel senyor don Ramon Martínez i Miñana, casat, major d'edat, secretari general de l'Horrat Penat, per a fer constar que el passat 18 de desembre de 2018, obertes les pliques dels treballs presentats als 135 Jocs Florals de la ciutat i Regne de València, que resultaren premiats a juí del jurat compost per Maria Desemparats Cabanes i Pecurt, Josep Vicent Gómez Ballarri, Joan Antoni Alapont i Pérez, Carmen Torres Ferrer, Vicent Xavier Navarro i Pastor, Nicolau Rosales i Fortea, Álvaro Almenar Picayo, Ricard Folgado Bisbal, Remigi Pons i Tudela, Òscar Rueda i Pitarque, Elena Casa i Yacer, María Irene Benito Jiménez de la Iglesia, Pere Astillero i Gómez, Josep Vicent Navarro i Raga,
Carles Vicent Bori i Escuriet, Ampar Cabrera i Sant Fèlix, Vicent Ibáñez i Villanova, Belén Marín i Martínez, Joan Josep Serra Martí i Xavier Gil i Escudero. Els treballs de premi són els següents en l'ordre corresponent a les pliques que s'obriren. Premis ordinaris. Flor Natural, patrocinat per l'excel·lentíssim Ajuntament de València, al treball que porta per lema Units com roses blaves, del qual és autor Cito Sánchez. El poeta premiat té la paraula. Ja estem així de nou. A tots els meus amics, els d'ahir i els d'avui, els que ja no estan i els que sempre estan al meu costat, als meus mosqueters i a tot aquell que entenga el valor d'una amistat, perquè sense amics la vida no seria igual. Units com roses blaves. Igual que la ruixó amera en força i passa en un sopol sense detindre's, els anys i l'amistat van al uníson, regant les nostres ànimes a un ritme que sura i reviscola la memòria en un abraç tan tendre com sensible. Les classes de l'escola foren còmplices de notes i dibuixos en els llibres, d'ullaes i follies que agermanen, unides pel desig que amansa un timbre, i a soles calma el cor era la dula, fugint de la lligassa dels pupitres. D'aquells moments viscuts, recorda alguns que ballen al cervell fent equilibri, més sempre són com boira breu i efímera que engrussa la raó del nostre origen i brollen les imatges groguinoses que em bafen per sent càndides i antigues. De prendre a coscorrons, afluents i dates, unia la ignorància als més ploriques, ve fora per inútils o per ronsos,
estaven condenats a l'ostracisme, pues només els abús de bona roba volien descobrir sobre el Messies. Aixina, entre jugar a les boletes, al pic i pala, a córrer o a les birles, passaven les vesprades d'infantea estrets entre un exèrcit de formigues i el canvi d'escolars a veus més tosques, sorpresos pel florir d'anès a cisnes. A mi que el temps s'oblida i desbarata, con lluna que se dorm en les carícies, que trenca el clar del dia en l'amanèixer, amics que en canvi d'idees fan espigues, amics que en ambrosia es tornen besos, amics per a la resta dels meus dies. Quan pense com descriure l'amistat, me venen a la ment grates imatges que solquen vells records d'adolescència i evoquen un passat fugint de classe. Corrent a tota pressa cap al centre per a oldre el rebentar de les carcasses. Els bancs que recolzaren les esquenes avui callen els deliris del solatge. La brisa que espigola l'enyorança escampa les panolles en caràcter i atrapa en la memòria dels més jóvens els riures que nos feren amigables. Les hores que escorcolla el verd rellotge s'afallen avançant per fer bagatge i treure del calaix les herbes seques que aniuen cus d'enrònia entre el robatge, pues venen temps d'enyor, que engut l'oblit i vela en un sopols les meues llàgrimes. Que siga esta fragància a recordar pels dies que un esclat de forts magnànimes s'obriren com a pètals cap al sol, dispostes a abraçar les alabances d'un jove teulaí de plomes tortes que anhela eixos consells de bona mare. Enmig d'eixe verger de margarites, l'ocell, com un guaixat i lleig baladre que arrela en robustea entre les pedres, va ser testic i bàlsem de ses nafres, duent baix el plomatge la llacor que anava a clarejar el gris celatge. Tal volta, ser l'afecte en la sequia, font con l'abraç que calma el baf de l'aire i es nota la purea d'eixa broma que mulla sense pausa les paraules, obrint-se al temporal de les respostes que assenta les arrels del tímid arbre. No és just quedar-se immòbil, impassible, deixant caure les fulles de l'autumne i no estendre les mans en el suport. El temps mira en silenci estos balustres que formen una base d'optimisme i creen la memòria massa dubtes. Collita de vivències que fan folga, semaes en records i desventures, garberes de vespraes en la sènia, jugant a enamorar-nos a les dures, unflant-nos de valor, com uns titots que es banyen en el xèlid mes d'octubre. Aixina, nostra colla entre barabates va viure alegres dies impecunes, que a soles en ingenilla agudera lliuraren la sibella i les tortures. Més pronte, com penells descontrolats, m'emprengueren camins irresolubles. El rumbo i la distància va fer nosa aquelles amistat d'espigues brulles, sacsades per la brisa saonar i el temps sempre arbitrari com a xutxe, passaren a cercar els més dinaes, dormides maix l'abraç sou de les dunes. Primer, fon el conreu de les sinaes que ens feu trencar palletes mai viscudes. Més tard, fon el viver de la família que ens feu improvisar milers d'excuses i en acabant, la xèlida desídia minvar les evasives més absurdes. Més quan la ment tractava d'oblidar-vos, un dia vas trobar entre les bruces que guarden un armari de ma casa les fotos dels amics de desventures i en elles vas reviure l'enyorança sentint-me com un arbre nu de fulles. No sé si les paraules avui m'engulen con l'aigua que la dassa necessita o són els sentiments que em donen vida i afloren a l'ocàs d'este fos túnel. No sé si sóc culpable de privances o làmina angoixada de l'afecte que en l'aspra nit s'adins amb malbonenses i sol carrils d'argila fan qui m'abre. No sé si són les rugues del meu rostre, els plecs de l'enterea i la sapiència, o els sols dels canterers que es fan quimera
i escriu en epitafis massa llobres. No sé si sóc un arbre centenari que plora per les màcules eixutes o sóc el vent que anigua entre ses fulles i parla les odes dels meus llavis. No sé si eixes acòlites mirades que es creuen baix les ales del silenci seran com font de vida que en criteri conrea les virtuts del meu balandre. No sé si sóc crisàlida dormida que espera convertir-se en palometa o perxa que s'impulsa entre l'arena i ferma mou la barca fent de guia. Me sé que estem units com roses blaves en gotes de rosà i suc d'abella, tan fràgils com l'oratge en primavera o els passos d'un menut i els seus vocables. Aixina, en este nèctar d'aigua viva, esclata entre alegries i gauances, veient que el temps assorra nostres ànimes i medra la vellea sense mida. Iscà, que sempre envega les essències que olora la gavina lliure al vir. Aromes a una mar plena d'espècies que el foc d'un berenar tornava celses, sumint-nos en l'efecte del desig. Iscà tornar arrere en el rodanxe per creure'm que la mar era un espill quan fores el sopor a totes hores que a cent donen consells com bon psicòleg em feu revescolar per ser feliç. Iscà, que els clocs de vida mai s'acaben i puga navegar entre sospirs, sentint com s'arissonen les paraules que calfen i assosseguen en els marges que el temps nos ha deixat mentre fruïm. Iscà, poguera viure per a sempre els dies, les vesprades i les nits que anaven a pescar sense dur setges, xurant en arribar a l'amanèixer, conscients que ens aguardava un bon castig. Iscà que a l'horitzó trobem la calma i al rogle, baix la lluna, el suau abric, on l'esca del voler es torna flama que cova en nostres cors en una dansa que es criga en el caliu que som amics. A Maria Chaqués i Bonrinque, regina dels 135 Jocs Florals de la ciutat i regne de València. La nit dels Jocs Florals se torna excelsa en veure-vos Maria en eixa trona i el poble de València es congratula sabent que sou model d'un lloc que atrona. En este mar sublim incomparable, testic de nou de gotes d'emoció, sentim els valencians la font que emana, que unís nostra cultura i tradició. Darrere d'una pausa breu i efímera, com flor d'hivern que brolla en Fortalea en busca del seu veus esplendorós, avui es mostreu radiant vostra vellea. En vos se representa el tren de l'alba, que es grava cada dia en la memòria, mostrant-nos que el previnde d'este poble s'aferra als vells records de nostra història. I vos sereu de l'art la seua musa, l'espill on deu mirar-se qui sospira, solcant el cel dels somnis i quimeres que al numen reviscola quan vos mira. Deixeu-me, pues, Maria, ser com Tirsis, el bat que vos declama este poema, que plasma en realitat un som idíl·lic, portar nostra cultura com a emblema, que siguen ixos pètals d'açucenes que em fan solcar la mar de l'utopia, compendi d'uns somriures plens de vida, que s'alcen quan bromera es celosia. I units baix l'estre níviu de València que expira entre cantat i rima en prosa, sereu Maria Musa d'este regne que en vos ha vist l'aroma d'una rosa. La rosa que conrea els Jocs Florals,
la flor que em va fer el poble de Flairor, la màgia que la història té per lema, l'honor d'unir la pàtria, fe i amor. Sereu verger que mana bledania, enmig d'un paraís de flors ufanes, l'enxís de rosa, viola i d'englantina, senyera de les lletres valencianes. L'honrat penat rendim-vos homenatges, en vos s'unís davant d'uns ideals, aquells que en esta nit inoblidable vos fan rexinar enguany dels xocs florals. L'honorable senyor secretari continuarà la lectura de l'acte. Accèssit a la flor natural, al treball que porta per lema un lloc de l'eternitat, del qual és autor Donís Martín i Albizúa. Englantina d'Or, patrocinat per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, al treball que porta per lema Com tu, com jo, com tots, del qual és autora Ampar Cabrera i Sant Fèlix. Viola d'Or, patrocinat per l'excel·lentíssim i reverendíssim senyor cardenal arquebisbe de València, al treball que porta per lema Almoina de Perdó, del qual és autor Josep Albert Aimenir i Casassús. Premi Adler de novel·la al treball que porta per lema Contalles i vivències, del qual és autor Aureli López.
Premis extraordinaris. Premi Excel·lentíssim Ajuntament de València al treball que porta per lema Altar de la Pila Bautismal, del qual és autor José Francisco Ballester Olmos i Anguís. accèssit al Premi Excel·lentíssim Ajuntament de València al treball que porta per lema Idola Tribus, del qual és autor Francisco Agramunt La Cruz. Premi Josep Maria Ballarri, patrocinat per l'excel·lentíssima Diputació de València, al treball que porta per lema Bona Gent 1419, del qual és autor Fernando Millán Sánchez. Tal i com ja és costum, anem a donar també en esta nit dels Jocs Florals els diplomes dels guanyadors de la 24 i 25 edició del concurs de piano Mestre Josep Serrano per a jovens intèrprets que anualment convoca el Ratpenat. En la categoria A de la 24 edició, el guanyador fon Marc Ferrando Pellegrí. En la categoria A de la 25 edició, la guanyadora fon Mica Jiménez Aoki. En la categoria B de la 24 edició, la guanyadora fon Maria Linares Molero.
En la categoria B de la 25 edició, el guanyador fon Rubén Sáez Peñarrocha. Menció honorífica en la categoria C per a les 2 edicions per a José Antonio Tolosa Almazán. I en la categoria C, el guanyador de les 2 edicions fon Francisco José García Verdú. Ara, mentre la banda interpreta l'entrada de la multa, se farà el canvi de guàrdia.
Queda proclamada mantenedora del acte la excelentísima señora doña Ana Pastor Julián. La honorable señora mantenedora té la paraula. Regina de Jocs Florals de la ciudad y el Reino de Valencia, señora María Chaqués Boringuer, distinguidas damas de la Corte de Amor, presidente de Jocs Florals Vicent Xavier Navarro, presidente de l'Orrat-Penat don Enric Esteve Moya, Junta de Govern de l'Orrat-Penat, autoritats, señores y señores. Muchísimas gracias a todos. Muchísimas gracias por el honor que me han hecho. Encontrarme en esta tierra valenciana con la que me unen lazos muy estrechos, lazos de esos que el tiempo hace indisolubles, porque los asegura con nudos de afecto, de amistad, de vida, de experiencias que quedan para siempre grabadas en la memoria y en el sentimiento. Y que mis compañeros de mi partido político, de mi familia política, me han hecho valorar y apreciar. Muchísimas gracias. Es además un indescriptible honor estar hoy aquí como mantenedora de estos Juegos Florales de la ciudad y Reino de Valencia que se celebran desde el año 1879. Un honor en el que me ha precedido una lista abrumadora de mujeres y hombres insignes que han venido a dejar su testimonio de admiración y cariño, igual que hacemos hoy, por esta extraordinaria cultura valenciana. Una cultura, señor presidente, inagotable, ciertamente, cuyos valores custodia y homenajea para el enriquecimiento de todos los españoles, de todos los valencianos, esta decana de instituciones culturales que es l'Orrat-Penat. A su Junta de Gobierno, a todos sus socios y a todos los que transmiten a través del tiempo el precioso legado de ese compromiso con las letras, con las artes y con el pensamiento valenciano, quisiera expresaros mi más sincero y sentido de la gratitud. Y quisiera también aseguraros que tenéis y tendréis siempre en mí a una firme valedora de ese inabarcable patrimonio que va desde Guillem Hafer hasta Blasco Ibáñez, desde Francesc Baldomar hasta Joaquín Sorolla, desde Luis de Milán hasta Matilde Salvador. Señoras y señores, autoridades, tanto talento, tanta belleza, tanta creación, tanta historia, tanta España es, en fin, lo que representa también la Regina de 2019, la número 153 que ocupa, como hace 2 años lo hizo su madre, la cadira de oro. Y me llena de alegría, querida María Chaqués, que toda esa tradición de valencianidad y de cultura encuentren en ti una promesa de renovación, una descarga de brillo personal que alumbra estos jocs con esa luz de fuego que solo sabe irradiar Valencia, una fuerza encantadora y vital
que afirma la vigencia de lo valenciano y muy especialmente de la mujer valenciana, tan protagonista hoy como la que más en el camino de conquistas definitivas que ha emprendido nuestro mundo a favor de la justicia y de la igualdad. Ya en el siglo XV, la inteligencia y el cultivo del espíritu que distinguía a las mujeres valencianas como doña Tecla de Borja hicieron que los elogios del gran poeta Ausías Marx se prodigasen por igual a la belleza, pero sobre todo al intelecto, mujeres extraordinarias, així de fora com de dins, tal y como escribió aquella gloria llamada Siglo de Oro de las letras valencianas. Sabido es que un certamen como estos Jocs, convocado en febrero de 1474, engendró la primera obra literaria que se imprimió en España, Las Trobes en la Ors de la Verché, María. Pero es menos conocido, en cambio, que también allí aparece el talento femenino, encarnado en una poeta de nombre Yolande, que escribía en valenciano y de cuya presencia ha tenido que advertirnos en el libro un notario que cita su nombre. Pero esa obligada discreción, ese inmerecido ocultamiento al que entonces estaban destinadas las mujeres, no detuvo a grandes pioneras como María Igual, nacida en Castellón en 1655, para convertirse en motores de la cultura y el pensamiento. Así, aquella excepcional señora, adornada de amena y fecunda erudición, como la describe un biógrafo, no necesitó más que su casa para albergar estimulantes reuniones académicas que impulsaron las artes y el teatro en Valencia y en las que se juntaron con provecho mentes y espíritus inquietos de nuestro gran siglo barroco. ¿Cuánto han cambiado las cosas desde entonces, querida María? ¿Y cuánto nos queda aún por cambiar? Pero qué gran noticia es saber que nuestras jóvenes generaciones cuentan con mujeres como tú, preparadas, decididas, comprometidas con la sociedad en la que vives y a la que tienes y tenéis tanto que aportar. Porque hoy más que nunca las mujeres nos sentimos y estamos unidas para proclamar aquel deseo, aquella incombustible voluntad que la gran poeta valenciana María Beneito retrató con su voz única en el poema La Peregrina, en donde declaró: quería como Eva saber, estar, ser libre para el conocimiento de la luz, perderme en la verdad, encontrarme, saberme, llegar a las montañas que siempre estaban lejos, pisar ciudades que edifica el miedo, integrarme a las turbas caravanas que hieren el desierto, someterme a la carga común y ser hallada solidaria, eficaz y no apartada de ese esfuerzo que late en el gran corazón que nos da vida. Solidaria, consciente, protagonista, así es la joven jurista que hoy encarna los valores de estos Jocs y que con esa vocación nos recuerda además que los derechos y libertades forman también parte de la herencia cultural valenciana. Una herencia cuya historia se confunde con la de las instituciones parlamentarias y democráticas españolas, en cuyo nombre, por tanto, no podría yo dejar de saltar hoy la tradición de la ley y del pacto social presidente en estas tierras. Porque nos cuentan las crónicas que mediante privilegio del rey don Jaime I, concedido en la ciudad de Valencia el 11 de abril de 1261, se dispuso que todos sus sucesores deberían acudir a la capital del reino en el lapso de un mes tras acceder al trono y celebrar cortes generales. Allí, ante todos los representantes del reino de Valencia, los monarcas debían jurar respeto a las leyes y a las costumbres valencianas. Más tarde, en 1283, Pedro III sancionó el llamado Privilegium Magnum, en el que se declaraba nula cualquier actuación que atentase contra las libertades y privilegios del reino y donde se facultaba a los ciudadanos para exigir al rey la reparación de los derechos vulnerados. Y tras las huellas de esos progresos, las Cortes de 1329-1330, bajo el reinado de Alfonso el Benigno, desarrollaron un mecanismo especial de naturaleza parlamentaria
para la reparación de agravios y contrafueros mediante la intervención de jueces calificados nombrados en el seno de las propias Cortes. Pero el progreso jurídico no solo debe esos logros a la dinámica política del Reino de Valencia, sino también, muy señaladamente, a las aportaciones teóricas y doctrinales de algunos de sus hijos más ilustres. Y estoy segura de que con sus estudios de máster en Derecho Internacional, Comercio Exterior y Relaciones Internacionales, nuestra Regina tiene siempre a la vista la estela fulgurante que dejó en el firmamento de la cultura europea el príncipe de nuestros humanistas, el amigo de Erasmo y de Tomás Moro, el prodigioso dueño de una inteligencia sin tiempo y sin fronteras, Juan Luis Vives. Su obra, vastísima y multifacética, auténticamente representativa del genio renacentista, merecería un examen y unos elogios que difícilmente podríamos resumir aquí. Pero a pesar de esta limitación, no conviene desperdiciar la oportunidad de remitirnos hoy al pensamiento de Vives citando una de sus máximas políticas. Así conviene, por ejemplo, recordar que el gran polígrafo valenciano sentenció que la solidaridad era la base del acuerdo social y político y dijo: quiso Dios que el hombre necesitase la ayuda de los demás, porque de otra forma nunca habría entre ellos una sociedad duradera o segura. Dejó escrito en su ensayo sobre la concordia y la discordia en el género humano, y no había vivido en diciembre del 2020. A partir de esa conclusión, y mucho antes de lo que señalara Rousseau, Vives situó este acuerdo social, lo que él llamaba el consensus populi, como fundamento de la autoridad que ejercen los gobernantes. Una autoridad que legitima así por el mandato del pueblo, se halla sometida a un imperativo moral, como define el autor de su tratado sobre la pacificación. Y dice: al magistrado, escribe, lo elige el pueblo para que asista a la justicia, para que sea patrono y defensor de las leyes como vínculo de la concordia cívica. Porque, en efecto, señoras y señores, en su obra titulada El templo de las leyes, afirmaba Vives que todos los bienes florecen si las leyes están en vigor. En cambio, si se debilitan y caen, nada aguanta en pie ni un instante. Y por eso, nadie, ningún ciudadano español, estamos por encima de la ley. Como su célebre tratado sobre el socorro de los pobres, el inmortal pensador valenciano fue, como bien sabemos, un precursor de la protección social. Allí prescribió una máxima que no pierde ni perderá validez por más siglos que pasen. Decía: un Estado es justo y un poder es saludable si las preocupaciones y las determinaciones de los gobernantes van referidas al bien público. Qué necesario, querida María, qué oportuno y hasta urgente, diría yo, es tener hoy ante los ojos ese tesoro de prudencia política y reivindicarnos como activos defensores del ideario humanista. Y ojalá pudiera ponderar hoy yo aquí lo mucho que, como servidora de la política, admiro y exhorto a admirar aquellos principios que Vives dejó sentados en consejos luminosos como este que ahora quiero citar. Nunca puede ser alabada lo suficiente la moderación de los gobernantes que huían de todas las ocasiones de enemistad, a fin de que el Estado no sufriese ningún perjuicio por causa de sus rivalidades, sobre la concordia y la discordia en el género humano. Nunca más actuales estas palabras. Tú, querida Regina, como mujer de leyes, compartes aquel elogio de la unión, de la concordia y de la paz social, el mismo, a fin de cuentas, que Miguel Hernández cifró en 2 versos. Tristes armas si no son las palabras, dijo el poeta. Pero yo quisiera, María, que quienes dan hoy el justo valor a nuestras leyes y a nuestras libertades no vieran en ti solo el ejemplo de la jurista, sino además y por encima de todo el de la mujer joven, porque es tu generación, la generación de muchos de los que estáis aquí,
la generación que hoy se ha puesto a la vanguardia de la igualdad de la mujer, la que puede y debe gozar de todo aquello que la historia os ha dejado en herencia. Una historia de luchas, de sacrificios, de victorias y reveses sobre los que las generaciones pasadas han ido labrando el surco en el que había de germinar la libertad. Ayudando a sembrarla ha estado siempre Valencia. En 1812, 17 parlamentarios valencianos suscribieron nuestra primera Constitución en Cádiz, y entre los que brillaba estaba el gran setabense Joaquín Lorenzo Villanueva, o en las Cortes de 1977, que restituyeron la soberanía al pueblo español y en la que Valencia participó con 29 diputados y 12 senadores. Hoy aquí nos acompañan diputados y senadores de las Cortes Generales, que son ellos los que representan a los valencianos, a los españoles, y allí defienden los derechos que le asisten a todos los valencianos. Todos juntos, desde entonces, hemos construido el sistema democrático que reconoce nuestra condición de ciudadanos, que nos hace a todos protagonistas y destinatarios del progreso y de las altas aspiraciones de nuestra sociedad. Y es también ese sistema democrático el que, al amparo de nuestra Constitución, consagra y protege nuestra riqueza cultural, histórica y lingüística. La identidad, el derecho y las instituciones que los valencianos habéis podido hacer valer desde que comenzó el proceso autonómico que os condujo a daros libremente el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Ese estatuto que es símbolo a la vez de nuestro pluralismo y de nuestra convivencia, como queda expresado en su artículo primero, en donde se reconoce el pueblo valenciano, históricamente organizado como Reino de Valencia, se constituye en comunidad autónoma dentro de la unidad de la nación española. Querida Rechina, autoridades, queridos amigos, queridos premiados, la diversidad cultural de nuestras distintas comunidades autónomas es el mejor argumento que los españoles tenemos para conformar una nación unida, solidaria, orgullosa de un patrimonio compartido que nos singulariza en el mundo entero y que, con el consenso representado en nuestra Constitución, nos ha permitido levantar juntos esta historia e histórica empresa de paz y de libertad a la que llamamos, con mayúsculas, España. Por ello, no me queda más que agradecer esta ocasión inolvidable que me permite a mí también unirme a todos ustedes, bajo la inspiración de nuestra Rechina, a la celebración de la identidad valenciana y de esta hermosísima comunidad autónoma y ciudad a la que el gran Teodor Llorente llamó la rama del Rapenat. Recurramos, pues, a sus versos para una solemne invocación. Obrid tu eles d'or, poesía que has triunfat, y caiga ubriaca d'amor en brazos del trovador, la dama del Rapenat. Muchísimas gracias. Queden clausurats els 135 Jocs Florals de la ciutat i Regne de València.
puede